Jo sóc la Montse Llassat i us presento també en nom de la Carme Llassat les activitats que hem fet virtuals durant aquest període de confinament. Estic al grup Gamma del Departament de Física Aplicada. Us parlarem de l'adaptació al format virtual de l'activitat de la Festa de la Ciència, però també ens ha semblat interessant parlar-vos de l'adaptació al format virtual de l'activitat Flotat Francolí, que són dues activitats emmarcades dins el projecte Aquelo, que és un projecte cofinançat per la FECIT i que és un projecte de ciència ciutadana que té com a objectiu la recopilació d'observacions d'impactes de riscos naturals i de l'adaptació en un context de canvi climàtic i també de sensibilitzar la ciutadania sobre els riscos naturals. Què ens plantejàvem amb aquestes dues activitats? En el cas de la Festa de la Ciència, bàsicament una divulgació de coneixements, una transmissió de coneixements i elaborar un material, un recurs que pogués ser útil i que quedés a disposició de la població. En el cas de l'activitat Flotat Francolí, a aquest objectiu de divulgació li sumàvem un altre, que era el d'aconseguir una participació activa, perquè el Flotat Francolí és una campanya, una activitat dins del projecte Aquelo situat, emmarcat a l'Espluga de Francolí, a la comarca de la Conca de Barberà, amb l'objectiu de recopilar informació sobre les conseqüències dels aiguats de l'octubre de 2019 que van tenir especialment a Espluga de Francolí i Montblanc, però també ho exteníem a tota la comarca de la Conca. En el cas del taller, com vam preparar el taller, com veieu aquí, això és casa meva, vam preparar el taller, vam escollir la maqueta perquè és un recurs molt visual que ens permetia, teníem l'oportunitat d'aprofitar-lo i d'explotar-lo al màxim. És una maqueta que simula un territori travessat per un riu en el qual fem ploure i explorem les conseqüències d'aquestes pluges en diferents escenaris. Normalment és una activitat molt manipulativa, molt participativa, i per tant també el repte era com fem el coparticipatiu amb la distància. El que vam fer va ser gravar diferents seqüències i després ho vam muntar. Per donar-li un caire més participatiu sí que vam elaborar un qüestionari d'autoavaluació i a part durant el taller sí que durant l'explicació proposàvem a la gent que fessin una maqueta a casa, amb materials casolans. En el cas de l'activitat Flotat Francolí, des del primer moment vam tenir el suport del Museu de Vida Rural de l'Espluga de Francolí, que ens va ajudar i va estar també en la coordinació i organització de l'activitat. I el que vam fer, havíem de fer una activitat presencial, que era el tret de sortida de la campanya, i el que vam fer va ser adaptar-la al format virtual fent una presentació via el canal YouTube del museu, conduïda per la directora del museu, i amb una primera part on la Carme Llassat presentava les inundacions, el context general i també els episodis concrets que van afectar la comarca, i després una segona part en la que presentava jo com participar en aquest projecte, explicant l'aplicació per mòbils Flotat, com funciona, com es descarrega i també altres canals que vam preparar i habilitar per aquest projecte. La presentació va tenir una bona assistència, més de 200 visualitzacions ha tingut el vídeo i s'ha de dir que es va anunciar pels canals de les xarxes, per xarxes socials i també pels canals del mateix museu. Com a conclusions, la idea d'aquesta presentació, no sé si ha anat molt ràpida, però la idea d'aquesta presentació sobretot és posar sobre la taula dues activitats diferents que tenen objectius diferents. Per una banda, hi ha una activitat que el que vol és difondre coneixement i l'altra que, a part de difondre aquest coneixement, està a l'espera, vol cercar una resposta activa. Si hem assolit aquest objectiu d'educació educatiu, nosaltres creiem que sí, que hem arribat, tot i que no tenim unes eines molt sofisticades per saber el nostre producte o el nostre producte virtual com arriba i com és rebut pels usuaris. Però creiem que compleix la funció perfectament.
En el cas de la participació activa, les contribucions s'ha de dir que van arribar moltes després de la presentació i després a comptagotes. No ha sigut fàcil, també pot influir que l'episodi fa temps que va succeir i que també estàvem en una situació d'una altra emergència. Però sí que hem vist que va tenir més impacte en mobilitzar la participació a la presentació que no pas a les xarxes socials, tot i que és important tenir una visibilitat, fer difusió a través de les xarxes socials. Una altra cosa que també volíem dir és que un dels avantatges, un dels punts forts d'aquest tipus d'activitats és que queden a disposició uns materials online i accessibles per més destinataris i a part que podem arribar a més gent. El que vull dir és que amb la maqueta podem arribar a 8-10 persones, però en canvi amb el format virtual, amb el vídeo virtual, no tenim aquesta limitació de que puguin veure bé la maqueta. Una altra qüestió que vam valorar positivament és que és important incloure elements per promoure l'atenció activa dels usuaris, propostes, qüestionaris. Una altra qüestió interessant és que el fet d'elaborar aquest vídeo ens va obligar, entre cometes, a generar un altre tipus de format que no teníem previst en el projecte, que el que hem vist és que un projecte que té diversos formats, que quants més formats, més impacte té el projecte en global. Sí que com a punt feble, el no tenir el feedback dels participants, no poder establir aquesta complicitat que tens quan l'activitat és presencial, això ho hem notat, i també que requereix una inversió de temps elevada, en el sentit que ens falten coneixements, habilitats i competències tècniques que a vegades no tenim i que perquè quedi un producte que sigui interessant, doncs falta aquesta inversió, cal un temps. Tot i que també és veritat que en activitats presencials també a vegades, si vols fer una activitat participativa, també has de dedicar temps per preparar-la. I com a molt important hem vist la implicació d'una institució del territori que permeti canalitzar, fer arribar aquest material que has preparat al públic destinatari, perquè si no, quan fas un contingut per penjar-les a internet, pot passar que es perdi en el món d'internet. En canvi, el tenir una entitat, tant en el cas de la Festa de la Ciència a la Universitat de Barcelona i la seva plataforma, i en el cas de Fruita Francolí, el Museu de Vida Rural de l'Espluga de Francolí, et canalitza, et permet portar el teu contingut allà al públic on tu vols portar-lo. En general, hem de dir que l'experiència ha estat positiva, que hem après i hem vist que en tenim molt per aprendre, però que al final hem generat un recurs que és útil i que queda a disposició de la ciutadania.